Què tal, com esteu? Benvinguts una setmana més aquí a l'apartat de l'entrevista de la Caixa Tonta i avui no parlarem ben bé de televisió, sinó que parlarem de YouTube. I per què? Doncs perquè YouTube i les noves tecnologies i les noves xarxes socials, com siguin Twitch, Instagram, TikTok, estan agafant també part de la quota de pantalla de la televisió. Per què serà? Serà perquè la gent ho veu? Serà perquè estan més evolucionats en molts aspectes que la televisió? Segurament. I tenim amb nosaltres a la Iria Martínez, que segueix des de fa molt de temps el món dels youtubers i el món també de les noves tecnologies i tendències. Iria, com estàs? Benvinguda. Hola, moltes gràcies, estic bé, estic bé. Escolta'm, quan vas començar tu a interessar-te pel món youtubers, pel món influencers i noves tendències? Doncs més o menys 2014-2015, ja farà uns 5-6 anys, aproximadament. Sí, Déu-n'hi-do. fa bastant. Doncs quan vas començar a veure vídeos, a veure youtubers, quin va ser o quins van ser els primers d'aquests youtubers que vas conèixer i què et va atraure d'ells? Doncs els primers, de fet els dos primers, perquè els vaig començar a mirar alhora, van ser en Willy Rex i en Vegeta, que estaven en aquell moment jugant a Minecraft, perquè jo he d'admetre que vaig tindre una època que era una boja del Minecraft, jugava totes hores al Minecraft amb els amics. Tothom ho ha sigut, tothom ho ha sigut. I ells, o sigui, vaig aprendre Minecraft gràcies a ells, pràcticament. O sigui, mirava els seus vídeos i aprenia dels seus vídeos. Mm. I, bueno, jo i els meus amics. I quan jugàvem junts érem la còpia d'ells, bàsicament, però en privat, jugant junts, nosaltres només, sense publicar res ni nada. I després, quan vaig començar a obrir una mica més el meu ull a YouTube, vaig començar a mirar l'Auronplay i el Rubius, que feien una cosa completament diferent a les que feien en Vegeta i en Willy, que era Minecraft, bueno, videojocs. I a l'Auronplay i el Rubius bàsicament feien vídeos una mica més d'humor, comentant vídeos, fent bromes, tonteries i coses així. I em reia molt. Llavors, la meva vida es va basar en... Mentre dinava, ja normalment jo mirava la tele, mirava els dibuixos i vaig passar de mirar La casa de Mickey Mouse a mirar Minecraft amb en Vegeta i en Willy Rex o una broma telefònica d'Auronplay o un vídeo del Rubius fent conya d'alguna cosa, bàsicament. Molta gent i molts nens d'ara han crescut i estan creixent amb els youtubers en comptes de créixer amb la televisió, perquè de fet preguntes moltes vegades als nens i els hi comentes què mires tu a la tele? I molts em diuen, no, però si jo la tele no la miro gaire bé, el que miro és YouTube. Llavors, és fort com ha canviat tot, no? Sí. A més, abans jo recordo que, per exemple, aquí a Catalunya el Super 3 era un top. O sigui, si tu no tenies el carnet Super, Hombre, no eres ningú, no eres ningú. no. I ara ¿quién te conoce? Saps que en el Super 3, ¿quién te conoce ara? És fort, És fort. Qualsevol nen ara de Ha 6, perdut, 7, 8 Ha anys perdut molt, no tindrà el carnet del No, Super no, o i molts no ho miren ja. No. És que és molt fort. I encara gràcies que també jo encara he sigut d'aquest al límit de viure la infància sense tecnologia i començar-la a tenir. O sigui, he viscut com les dues parts. O sigui, he estat al límit, perquè jo tinc 18 anys, estic al límit de viure sense tecnologia a la infància. Però és que actualment veig un nen de 3 anys que ja està menjant el dinar amb un vídeo davant de YouTube. I jo Tal amb qual. 3 anys jugava al Memory mentre dinava, perquè Sí, era el que sí. m'entretenia i sense donar-me compte doncs, em donaven el menjar i jo jugava al Memory, saps? Amb Doncs cartes. ara no. Ara no, ara et fiquen un vídeo d'una persona que pugui mirar un vídeo Clar, de 3 anys, saps? exacte. I la gràcia és que, clar, molts nens o molts joves ara el que veuen en YouTube o veuen amb Twitch, que després també en parlarem, és que t'estan donant un contingut que a tu t'interessa i per la teva edat. Per exemple, hi ha molts nens que miren nens youtubers. Sí, i hi ha molts nens youtubers, I que s'estan forrant. Vull dir, que hi ha nens d'aquests que tenen, jo què sé, Miquel Tube, gent d'aquesta que són nens que ensenyen joguines,
jo què sé, doncs mira, la diversió de Martina, com va començar la O diversió de Martina. famílies senceres, que Sí, jo què sé, la família Verdelis, per exemple, crec que es diu, i la milions família d'aquestes. la Caramelucci, totes Exacte. aquestes, que dius, ostres, però clar, jo ho conec pels nens, o sigui, que em diuen, Juanito, nosaltres mirem això, no sé què. I jo, ostres, i llavors, en base a això, jo vaig veient, dic, ostres, clar, llavors fas un clic, no?, i dius, clar, és lògic que els agradi això, perquè és més proper a ells que no pas una Igual televisió crida més lineal. l'atenció, que, per exemple, de publicitat d'una joguina, per exemple, per nens. Als nens els crida més l'atenció un Miquel Tube que un anunci de la Nenuco a la tele, per exemple. Els agrada més que al Miquel Tube els ensenyi el Nenuco que no que a la tele et fiqui un anunci del Nenuco, saps? Llavors, pues, Exacte. les empreses de les joguines acaben guanyant més pagant a youtubers nens, diguem, com el Miquel Tube, òbviament, que pagant milionades per ficar un anunci de 10 segons a la televisió. Perquè Clar, tindran més repercussió amb el Miquel Tube que amb l'anunci de la tele. Perquè està saben clar. que els nens d'ara miren més YouTube que la televisió. Aquí està, i només cal veure les quantitats bestials de subscriptors que tenen. Vull dir, és que tenen milions ja a les seves comptes, que, clar, aquestes comptes es converteixen després en money, no? Vull dir, és així. Sí, és I, així, és així. i els pares que suposo que han d'administrar-ho bé, perquè si no, Claro. Clar, Déu-n'hi-do. els menors tampoc no tenen No. control sobre els seus propis ingressos, sinó quan siguin majors d'edat ja sí que potser els pares li diuen doncs durant aquest temps has recordat això, o t'hem obert una compte al banc amb tots els ingressos que has fet, o coses així, però actualment amb Miquel Tube no sabrà ni ell ni quan guanya ni quan deixa de guanyar, perquè tampoc crec que sàpiga ell tot com va No. funcionar això, són petits encara. Sí, en canvi la Martina, la diversió de Martina, s'ha fet gran ja. O sigui, s'ha fet gran en el món de YouTube, que ja fa Sí, sí. pel·lícules. No? Vull dir, l'hem vist en aquella pel·lícula del Santiago Segura, Mhm. ara no me'n recordo com es diu, del padre aquest, Sí, oi no sé què, ara no me'n recordo, saps quina vull Em, dir, no? sí, sí, que l'any passat van treure la La segona, segona que part, és la sí, no sé sí. què de mi suegra, la llegada de Sí, mi suegra o així. exacte, que M'agrada molt aquesta pel·li. I ella ha començat amb el món de YouTube, no? Vull dir, va començar sent una nena que ensenyava, doncs, ara me voy a Euro Disney, ahora me voy a comprar chuches, i mira, i d'aquí, pues, però jo crec que això també vull dir, s'ha de saber portar, Clar. perquè, vull dir, jo crec que en aquest sentit ella ha estat molt ben assessorada, sincerament. O sigui, molt ben assessorada aquesta nana, perquè el llibre, les pel·lícules, que si productes varis, que segur que té colònies, segur que Marca. té marques. El seu merchandising, o sigui, si Clar, té, no sé vull si dir, té sudaderes, samarretes o alguna que així, té de que no tot, ho sé. aquesta nena. I de YouTube, s'ha fet una estrella, aquesta nena, i té milions de seguidors. Sí, sí, És molt, espectacular. és molt heavy, és molt heavy. Sí, sí, però també crec que no, o sigui, no qualsevol pot ser youtuber, perquè per començar tindrà un carisma, perquè Mm. has d'agradar a la gent. Si ets una persona que davant d'una càmera és tímida o que, no sé, no ets molt suelta, diguem, costarà Mm. que la gent et vegi perquè no s'enganxarà, no s'avorrirà veient els teus vídeos. Has de ser una persona carismàtica, que faci riure, que empatitzi, pues això, que dinamitzi una mica els vídeos, perquè tots volem mirar una mica així, cadascú té els seus gustos, no? I tots són respectables, que potser a una persona li agrada més riure i a una persona li agrada més mirar vídeos que el posin trist, perquè hi ha moments i moments, no? O sigui, també hi ha moments que he mirat vídeos per riure'm i he mirat vídeos per dir, hòstia, doncs, avui no em sento feliç. Però Exacte. Sí, tal és qual. l'avantatge de YouTube. Jo crec que pots veure el que vulguis, quan vulguis. En comptes, a televisió és una mica més, hi ha la pauta del dia. O sigui, tens les hores que, jo què sé, de 10 a 11 fan el Sálvame Deluxe. De 11 a 12 el Telenotícies. Jo què sé, no sé, no em sé els horaris de la tele. En Sí, comptes, sí. potser tu de 11 a 12 mires 3 vídeos que tu Mm. vulguis. Del que tu vulguis i quan tu vulguis.
Si no t'agrada, el canvies per un altre vídeo. En compte, si no t'agrada, doncs has de canviar de canal, fer una mica de zapping, trobar el que t'agrada, si és que ho estan fent en aquella hora. Tela, Sí. Sí, és molt heavy, és molt heavy. Què t'anava a dir? I quins són per tu ara mateix els youtubers que destaquen més? Youtubers. Sí, youtubers, influencers, si vols. Perquè actualment és que això youtubers pocs és queden. que O sigui, pocs youtubers com a queden, tal, oi? pocs queden. Ara ja són queden. streamers. Exacte, Ara correcte. ja són gent que fa directes, perquè realment creadors de contingut només de YouTube pocs queden. Pocs queden, Si et digues un youtuber, et diria un que es diu Nil Ojeda, que aquest sí que no fa directes, només crear contingut expressament per YouTube, en ninguna cap altra plataforma. YouTube. I fa Déu-n'hi-do. vídeos, no fa directes, fa vídeos de YouTube. I aquest, que jo sàpiga, ha fet algun directo, però de la risa, potser n'ha fet un o dos i ja. Però és creador de contingut només de YouTube. Diria el Nil Ojeda. Nil Ojeda. Nil Ojeda. Molt bé. I és un nano que sobretot fa... Jo crec que fa contingut així curiós, no? Podríem dir. Ho ha fet sempre, Sempre ha fet contingut molt raro. Al principi va començar més de patinet, fer en plan trucs amb el patinet i això, però va començar a evolucionar i ara fa una mica de tot. O sigui, de tot. Viatja, comenta coses, Sí, mira, per exemple, fa coses rares. Ara aquest és un dels últims que ha tret, que és fa 4 dies, que és el Barrio Chino, no? De Madrid. De Madrid. Al Barrio Chino i mostra doncs, els secrets, no? Els secrets del Barrio Chino. I la veritat és que a mi el que m'atrau o que m'agrada és el ben fets que estan. Vull dir que estan molt currats a nivell edició i tenen ritme i la veritat és que són curiosos. I jo crec que també que Nil Ojeda té mèrit perquè ell fa els vídeos i els edita ell. O sigui, ho fa tot ell. No té ninguna persona darrere, cap editor, ni moderador, res darrere. O sigui, ho fa tot ell, de les seves pròpies mans, de la seva pròpia ment. Idea fa el guió, la idea del vídeo, la fa, la crea, la grava, l'edita i la puja, ell sol. I això jo crec que també té mèrit, perquè realment qualsevol altra persona potser té un editor darrere, com els grans. Actualment, els més grans tenen editors darrere, ells només graven, ho pugen i després del directe, de 3 o 4 o 5 hores, l'editor retalla les parts més claus del directe i les puja a YouTube. És a dir, ara mateix YouTube és com el reciclatge de Twitch, podríem dir. La gran majoria. Sí, és veritat. Vaig veure també fa un temps, per exemple, l'Ibai, que feia... Sí, ara està a Twitch 24 hores, però, jo què sé, va dir, pues ahora os enseño mi casa i la seva... el mític vídeo de su casa, saps? Que el va passar per YouTube, ¿vale? Però que a Twitch també va punxar moments del vídeo. Però també crec que s'ha de destacar que l'Ibai no ha sigut mai youtuber. L'Ibai és comentarista. Sempre És comentarista de videojocs. I de futbol també, n'ha comentat algun partit, crec. Però ell no ha sigut mai youtuber. O sigui, es va desenvolupar l'any passat com a streamer. Ell no ha sigut mai youtuber. I a més el seu canal de YouTube, com he dit abans, és un reciclatge del que fa Twitch. Correcte. I què té l'Ibai que l'hagi fet tan conegut? Bona pregunta, perquè... Sí, entenc. És curiós, perquè el cas Ibai és molt curiós, sincerament, no? Perquè és un tio que va començar això que tu dius, no? Comentant videojocs i tal, i ara és una estrella. Vull dir, és que tothom se'l... La resposta és fàcil, la resposta és quarantena. Ja. La resposta és molt fàcil, quarantena. Sense la quarantena, l'Ibai no estaria fent streams. Jo crec. L'Ibai hagués seguit fent, perquè crec que va comentar que ell anava de comentarista a la Super Bowl o alguna així, o a un partit molt important de la NBA, que anava a comentar algú molt top. I que per la quarantena, pel Covid, no es va poder fer i no hi va anar. I va començar a fer streams a la quarantena a l'abril. Sí. I bàsicament això. Jo, a l'Ibai, el vaig conèixer a 2018 amb un vídeo de la selectivitat que va fer, que es va fer molt famós.
que durava, crec que durava 2 o 3 minuts el vídeo. Comentava, començava a dir, bueno chicos, vamos a prepararnos para la selectividad. A ver, esto es táctico, tenemos que ponerlo. Hay 4 esquinas, venga, nos tenemos que poner en las esquinas del fondo, porque así tenemos visión de todo no sé què. A mi aquell vídeo m'ha fet molta gràcia, però després d'aquell vídeo, qui s'acuerda de l'Ibai, saps? I després, el següent any, que és quan jo vaig fer la selectivitat, va treure un altre vídeo, que no va tindre la mateixa repercussió que el primer de la selectivitat. Però ell era conegut perquè estava fent streams, perquè jo vaig fer la selectivitat l'any passat. I Sí, clar, sí, ell ja tenia una audiència dels streams. una audiència gran ja. Sí, sí, sí. Sí, sí. I, bueno, aquí el veiem fent el... És el que tu dius, no? Ara això està penjat a YouTube, però és Twitch, Reciclatge del Twitch, sí, sí. Per això és un directe de Twitch. tal qual. Què en penses de Twitch? O sigui, és una mica l'evolució de YouTube o què en Sí, penses? jo crec que sí. I realment et diré que jo al principi, quan Twitch es va començar a pujar, no m'agradava gens Twitch. O sigui, a mi la idea dels directes mai em va arribar a A agradar. mi tampoc. Preferia veure un vídeo de 30 minuts que un directe de 3 hores. Però després vaig començar a mirar una mica més a la quarantena, quan tenia més temps, vaig començar a mirar-me els directes i vaig dir, buah, està molt guapo un directe. O sigui, està molt divertit, perquè és com parla de tot, sense cortes, és més natural, pots comentar el moment, estàs veient en directe i no sé, em va agradar. A més, jo, quan va començar la quarantena, jo estava seguint una sèrie d'uns youtubers, que és Karmaland, que jo soc molt fan de Karmaland. I, a la meva opinió, aquesta última temporada que han fet, la millor, la que més toxicitat ha tingut. Toxicitat, no sé si Sí? ho sé bé. Sí, per part dels seguidors. Mare I, meva. i la gent es carrega les sèries que fan. O sigui, la gent amb els seus comentaris s'ho carrega tot. La Explica una mica il·lusió i tot de què això. va Karmaland. Qui ho fa? Carme és una sèrie de Minecraft. I va començar fa bastants anys, Va podria dir començar que fa jo la anys, primera no la vaig veure, perquè no estava a YouTube pràcticament, a la primera. Però a partir de la segona sí que me la vaig veure. I Karmaland és una sèrie on diferents youtubers espanyols es junten i creen Una com una història. ciutat, sí, una història amb un rol a la ciutat de Karmaland, Minecraft. Mira, I aquí tenim, per exemple, una a aventura l'Auron, de l'Auron, sí, aquest va ser, diria que el primer episodi de un l'Auronplay, crac, sí, sí. que realment l'Auronplay no tenia ni idea de jugar al Minecraft. Però Ell va després, acceptar sí, però entrar a la... després es va viciar, que no vegis. I després va avisar que no vegi, si fora de càmeres es passava les hores amb Minecraft picant pedra. Sí, sí. I ja ho va dir, ja ho va dir. Però jo crec que Karmaland ha alegrat la quarantena amb molta gent. O sigui, i amb molta gent. I m'incloeixo, jo m'incloeixo. L'Auronplay jo crec que és un dels fora de sèrie de YouTube, no? O sigui, és potser un dels top, Sí. no? Sí, de fet crec que és el tercer amb més subscriptors d'Espanya o alguna cosa així. El primer és el Rubius. El segon, no sé si està en Vegeta. Després està també en Willy Rex. En Vegeta i en Willy Rex estan por ahí. Perquè tu pensa que en Willy Rex té 2 canals. O sigui, en Willy Rex té 2 canals de YouTube. I en Vegeta només un. I l'Auron ara també té 2 canals, però un és, diguem, el principal, que és on pujava abans totes les vídeos que comentava o les bromes telefòniques que feia, tot això. I el segon és el reciclatge de Twitch. O sigui, el segon, el secundari, el canal secundari de l'Auronplay, que es diu Auron, és bàsicament el reciclatge de Twitch. Déu-n'hi-do. Bàsicament. Excepte un parell de vídeos que té de conya així d'ASMR, quan es va posar de moda l'ASMR. Sí, que Sí, tothom sí. feia els sorollets. I encara ara, vull dir, perquè hi ha gent que només fa això. Per exemple, al Bueno, TikTok. sí, sí, i ja et dic, és per gustos. Hi ha gent que escolta com menja la gent o escoltar així tota Sí, l'estona els hi relaxa o jo què sí, sé, sí, els adorm. és A mi fort. no, a mi A mi personalment a mi tampoc. no m'agrada, a mi em posa A molt mi, a nerviosa. mi em posa nerviós també, A molt mi em posa nerviós. molt nerviosa. No Quan puc comencen a suportar-ho. sussurrar al micròfon No, o no, fer l'efecte estèreo així, no puc, em posa molt nerviosa. Però igual. bueno, hi ha gent que li agrada i, oye, és Para completament gustos respectable. Si colores. no t'agrada, doncs no ho mires i ja està. Hi ha més contingut, més creadors, hi ha varietat de tot a YouTube i a Twitch. Escolta'm, i què en penses tu de tota la polèmica que va haver i que encara hi és, de que alguns youtubers espanyols
hagin marxat a Andorra per no tributar aquí a Espanya. Què en penses? És el tema també, un dels temes més Sí, comentats. és el tema més comentat, jo Que diria. encara, per exemple, l'altre dia comentàvem a The Gref, no? Que Va contestava sortir a Pablo l'Hormiguero, Motos. sí, en Pablo Motos, i realment recomano que la gent es miri... No cal que tota l'entrevista que li va fer en Pablo Motos en The Gref, perquè no cal parlar No d'altres coses, cal sinó els 5 minuts que en The Gref va parlar sobre el tema d'Andorra, crec que ho explica perfecte. O sigui, perfecte. Crec que en The Gref va estar, o sigui, de 10 en aquella pregunta. O sigui, la resposta seva davant La de la veritat, pregunta d'Andorra de Pablo Motos va estar de 10. la veritat De que va 10. estar molt comentada. De 10. Sí, sí, supereducat, superben explicat. De veritat, els meus dieces per en De Gref davant Per a The d'aquesta... Gref. Sí, sí, davant d'aquesta pregunta. Perquè realment en De Gref jo el segueixo des de fa bastant. Ara ja no tant perquè el contingut seu ja no m'agrada i... Bueno, és que no m'agrada, sinó ja no em crida tant l'atenció. Quan ell pujava 2016-2017 Call of Duty, jo el mirava. Però quan va canviar a Fortnite, el vaig deixar de mirar. Com la majoria de youtubers, quan en Willy Rex va començar a jugar a Fortnite també el vaig deixar de mirar, quan en Vegeta va començar a jugar a Fortnite doncs també el vaig deixar de mirar, però no perquè no m'agradi el youtuber, sinó perquè no em cridava l'atenció el contingut i mirava altre contingut doncs, que m'interessava, que em feia riure. I tema d'Andorra, jo penso que cadascú és lliure de fer el que vulgui amb sa vida i amb els seus diners, sobretot si te'ls has guanyat amb el teu esforç. Perquè també està la gent que diu que si ell o ella guanyés aquesta quantitat de diners, es quedaria aquí, sabent que l'Estat et treu més de la meitat del que cobres mensualment. I davant d'aquesta afirmació, jo dic que amb culo ajeno todos somos putos. I és que jo crec que qualsevol persona guanyant una milionada com ho guanyen els youtubers més grans, bueno, milionada al mes no, però jo què sé, guanyant, En posem general, no sé, 80.000 euros al mes, per exemple, que no sé el que cobren, no sé el que cobren, no és assumpte meu tampoc, no sé el que cobren, però posem que guanyen 80.000 al mes. Saps que l'Estat a final de mes te'n treu 40 o 42.000, que és més de la meitat, tu saps això i dius, hòsties, doncs potser hi ha un altre país que estaré millor laboralment, estaré millor moralment o econòmicament, hòstia, doncs em vaig a plantejar mudar-me. Però, a veure, sí que és veritat que tema impostos, òbviament serà un dels motius grans per als quals marxen. Però, per exemple, el Rubius, que és del que més s'ha parlat, el Rubius estava vivint a Madrid i o ha sigut dels últims youtubers en a marxar marxar. d'Espanya, a Andorra. Què passa? Que tot el seu entorn d'amics, podríem dir, ja estan vivint a Andorra. Feia anys que estava vivint a Andorra i el Rubius estava pràcticament sol aquí a Espanya, a Madrid, perquè ja quasi no quedava ningú a Madrid i si ell volia quedar amb algú, jo què sé, per anar a prendre alguna cosa, el que sea, no podia perquè estaven tots a Andorra. Ara què passa? Que ara estan ja tots allà, ara ja té una altra vegada el grup junt, estan junts tot una altra vegada, poden quedar, poden anar a casa un, a casa de l'altre, perquè viuen al mateix país, en la mateixa zona, i els és més fàcil, perquè pensa que és la seva feina. És la seva feina. I quan la gent, la societat, entengui que gràcies al coronavirus s'ha pogut evolucionar a treballar des de casa i que moltes de les feines que es pensaven que no es podria treballar des de casa, al final s'han pogut treballar des de casa, quan Sí, sí. la gent entengui això, podrem avançar una mica més. Mentre la gent es segueixi quedant en què hem de sortir de casa per anar a treballar sí o sí, en totes les feines, aquí Malament anem. sí, malament anem. Perquè, bueno, YouTube sempre ha sigut una feina que s'ha pogut treballar des de casa. Sí, sí. Depèn del contingut, però la gran majoria es podia treballar des de casa. Bueno, Sempre. i comentar també que, a veure, que hi ha alguns youtubers que després del temps reconeixen que s'han convertit, vull dir que és una feina que té els seus costats foscos. Claro. Hi ha youtubers que han dit que això realment després, Crema. amb el pas del temps crema, et sents un esclau, perquè El clar... Rubius mateix ho va deixar un any. Mm, Va desaparèixer de YouTube per ansietat, estrès, perquè es va cremar mentalment, psicològicament. Va desaparèixer un any completament de YouTube i quan va tornar va dir, mira, m'ha passat això. M'ha passat això, sí, estava cremat, vaig haver de parar, perquè si no peligrava la meva salut mental i la meva salut física. O sigui, perillava, estava que no podia més. Mentalment no podia més. Em posava davant d'una càmera i m'espantava, no podia parlar.
I va dir, doncs he de parar. I així ho I va va fer, parar un no? any i mira-la ara. Mira-la, fent streams una altra vegada. Una altra I vegada. clar, però això jo crec que també és tot. Perquè qualsevol famós, ja no només youtubers, un actor, posa-li, jo què sé, qualsevol actor famós d'Espanya, per exemple, que sé, de La Casa de Papel, en Jaime Lorente, per exemple, el que fa de Denver, o el Miguel Herrán, el que fa de Rio. Tots aquests, òbviament, tenen una fama i òbviament cremarà. Cremarà, tindrà Està fama, clar, cremarà a està qualsevol clar. famós. I, fins, Presentadors, periodistes, da igual, el que sigui. La fama i, crema. I fins i tot alguns diuen que en sentit addicció, no? O sigui, que crea addicció, perquè molts parlen de que al principi doncs, tot és molt guai i tal i qual, i després es comencen a obsessionar amb les visualitzacions, quantes visualitzacions tinc, com funciona, què funciona i què no a YouTube, per exemple, o què és el que funciona o no a les xarxes socials, que és el que té més bombazo, no? I Sí, això sí, sí. els acaba perjudicant, no? A la salut mental, no? I al Sí, final... bàsicament jo crec que perquè estan més pendents de guanyar visites, de guanyar públic, que de fer el que realment els agrada. I això, vulguis o no, la gent ho nota. Quan tu estàs fent alguna cosa per interès, per aconseguir Es veu. visualitzacions o aconseguir pasta, la gent ho veu, la gent s'ho ensuma, ja dius, aquest no és el que a mi m'agrada, perquè, per exemple, l'Auronplay ara podria pujar directos, podria pujar vídeos del seu canal principal de bromes telefòniques, però és que no li ve de gust. No ho farà perquè no li ve de gust. Per exemple, l'Auronplay, ara mateix perquè estic informada d'aquest tema de l'Auronplay, però Sí, i que és una de les coses que més li funcionen, claro. les Ara bromes. ara fa 3 mesos ja que no puja. Ha fet, no sé Fa si ahir molt. o avui, ha fet 3 mesos exacte que no puja vídeos a YouTube, al canal principal. I ja ho ha dit més d'una vegada, és que no em ve de gust. És Mm, que no trobo idees, no ara mateix no em ve de gust fer vídeos per YouTube. Per al mm, canal principal. Ara mateix estic a gust a Twitch, estic a gust fent directes quasi cada dia, jugant amb la meva gent, mm, estic a gust. De moment, quan em vingui de gust fer un vídeo, el faré. Perquè jo crec que l'Auronplay també ha tingut molt de cap i ha sabut controlar molt bé mm. que no s'ha deixat influenciar Per pràcticament les, mai per les per la modes. gent Mm. i per les modes. Perquè ell tags i challenge i coses d'aquestes no n'ha fet pràcticament mai. Va fer No. un a principis de YouTube, a l'Ice Bucket Challenge aquest solidari, i per què era solidari? Sí, me'n Perquè si no, recordo. no l'hagués fet, tampoc. Sí, sí. Però no, però el va fer per això, bàsicament, El va només. fer perquè era solidari, perquè si no, quan es va ficar de moda el 50 coses sobre mi, el Draw My Life, ell no n'ha fet mai Mm. d'això. Va fer-lo doncs, com 2 anys després de que es fiqués de moda el 50 coses sobre mi. Tal qual. O quan tothom començava a pujar a Pokémon GO, per exemple. O sigui que també va ser molt mític. Clar, són les modes que es van posant de moda, però és que ell mai s'ha deixat portar per aquestes modes. Ell sempre ha fet el que ell ha volgut, el que ell li ha Mm. vingut de gust i amb el que ell es sentia còmode. I li ha funcionat. Tal I qual. jo crec també que si no li hagués funcionat, ell hagués plegat i hagués dit no sirvo para esto, em torno a la meva antigua feina. Lo siento, adiós. Sí, sí. Bàsicament. Ah, I tu creus que la televisió està ja quedant una mica enrere i Twitch i aquestes noves xarxes estan agafant embranzida, estan creixent? S'ha de modernitzar la televisió? Sí, jo crec que sí, però em, serà difícil perquè no tota la població del planeta tenen fins a 30-35 anys. Els avis, per exemple, no els interessarà veure a un xaval de 30 anys jugar al Call of No. Duty o al Minecraft. No els interessarà. A ells el que els agrada més és mirar el Sálvame Deluxe, així, Mm. els programes de tertúlia, les sèries aquestes tipus Acàcies, tipus, Sí, jo què sé, la Rosa de Guadalupe a Latinoamèrica, per tal exemple, coses qual. així. Llavors, clar, la tele tampoc es pot fer un canvi total i No, adaptar-se al que fa YouTube. no, no. Jo dic agafar algunes idees perquè, mira, jo què sé, potser fas el salvament Twitch i pots anar comentant en directe, saps? I llavors vas veient els comentaris allà al costat. Sí, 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 sí. No sé, Sí, sí, de fet hi ha coses que hi ha com un programa, crec que semblant a First Dates, semblant, no és el mateix, és semblant per Twitch. O sigui, emparellen a gent
per Twitch, amb una videoconferència. I després hi ha el presentador des de sa casa Ah, també. sí? Sí, hi ha un programa així, ara no sé com es diu, però sí, he vist algun clip, que bàsicament hi ha un presentador que fa com first dates, fa que la gent s'apunti i llavors ell, segons els gustos de les persones, els emparella. I tenen una videoconferència en directe i parlen ells dos, tal, en comptes de sopar, doncs fan un directe. I parlen. I, bueno, i si s'agraden o el que sigui, doncs com first dates, no? Pues, o segueixen endavant o no. És com un first dates, però ja et dic, Twitch està cada vegada més evolucionat i s'assembla cada vegada més a una tele. Una Perquè, tele, vulguis o sí. no, són programes en directe que I són canals, són diferents canals, exacte, igual. hi ha canals de televisió, hi ha gent que està emitint pel·lícules i emetent sèries Sèries, sí, 24 sí. hores. O programes de tele mateix, per exemple, La Isla de las Tentaciones té canal de YouTube, de Twitch, i ho retransmiteix, durant unes hores ho retransmiteix en directe una altra vegada l'episodi de la setmana. Potser la repeteix 3 vegades al dia Sí, l'episodi de la setmana al sí, canal de sí. Twitch. Sí, és veritat, hi ha molta gent ara. I jo crec que a poc, jo crec que això agafarà... O sigui, potser la televisió en si no es convertirà en un Twitch, però sí que les televisions es crearan un Twitch. Sí, a més, Per, també s'ha de tindre en compte per que ara amb el poder... tema amb la polèmica d'Andorra, Mm, la televisió ha guanyat moltes visualitzacions comentant i criticant el fet de que marxin. I, clar, I és així, o sigui, la 4, per exemple, ho ha criticat, Antena 3, tots aquests, Telecinco, tots aquests tot. programes, TV3 també. TV3, tots aquests programes que han posat en la seva boca o imatges dels youtubers, han tingut molta més audiència que jo què sé, que el Telenotícies del migdia, I per tant, exemple. Perquè i saben tant. que ara és el que crida la gent, el que... És la polèmica Sí. I del dia. m'incloeixo, jo vaig veure quasi tots els programes que criticaven a la gent youtuber per marxar a Andorra. I ho admeteixo, i jo els he vist, els programes, perquè volia saber què deien, en què mentien, Clar. perquè també és una altra cosa. Són Sí, medis de també és un altre comunicació, no? tema. Són mitjans Sí, de sí. comunicació, que agafen el Cadascú que volen. diu el que vol, sí, sí, tal Exacte. qual. O quan conviden als youtubers mateixos al programa, Sí, que exacte. allà dius, uf, Molts, se t'ha caigut, se t'ha i, caigut. I molts no volen anar. Bueno, alguns youtubers no volen anar perquè saben que el primer que preguntaran és ¿cuánto cobras? ¿Cuánto dinero estás ganando ahora mismo? ¿Por qué t'has ido a ¿Cuánto... Andorra? Exacte, què t'estàs Bueno, estalviant? la pregunta sería més, ¿t'has ido a Andorra para no pagar impuestos? I és com, Andorra es paguen impostos, no s'han anat Mm. per no pagar impostos, perquè els segueix pagant, ell segueix pagant impostos. El que Passa que pagarà es paguen menos, menys. però la pregunta de para no pagar impuestos, aquí es nota Mm. una mica la desinformació de les televisions o el fet de ficar merda per deixar malament als youtubers. Això sempre. Sí, Sempre sempre, ha mitjans passat. de comunicació, sí. Sempre ha passat, per desgràcia. Sí. Molt bé, doncs, Iria, escolta'm, ha sigut un plaer tenir-te aquí al programa. Comentar que, si tu vols, a partir de la setmana que ve ens portaràs una petita píndola I d'alguna tant, i cosa tant. interessant o d'algun youtuber, perquè doncs, creiem que la televisió ara no està renyida amb el món youtuber ni amb Twitch. Recordem que també és aquesta nova plataforma que està doncs, ara mateix a tope, vull dir, està en auge i que tothom ara mateix està sentint m'he fet Twitch, fa poc que m'he fet Twitch, no sé què, per veure tal, i molta gent, o que el tenia, se'l va treure i ara se l'ha tornat a instal·lar, no? O sigui que Iria Perquè també la gent Martínez... no es cregui la gent que ja només el primer directe que faci ja tindrà 1.000 persones. No, està clar, està I que ja no claríssim. cobrarà, perquè s'ha de tindre un afiliat, crec que és a Twitch per començar a cobrar, has de tindre uns mínims, has de emetre durant X hores per començar a cobrar també, vull dir que no és tampoc el món de Yupi. Vull dir, hi No. ha les seves normes, hi ha els també contractes, vull dir, té el seu procés, que no es pensi la gent aquí que per iniciar un directe ja tindrà 1.000 persones Allà, mirant-lo. que va. Igual que TikTok, igual que totes aquestes Exacte. plataformes que abans no veus un duro, has d'haver picat bastanta pedra, Sí. A no ser que vinguis de YouTube i ja tinguis Exacte. 35 milions de, jo què sé, 5 milions i pico, 6 milions de subscriptors, que això Clar. ja és una altra cosa, perquè És el que d'aquí... va passar amb els youtubers grans, de fet. O sigui, l'Auronplay, Clar, el Twitch, tots aquests no han començat de zero. Ells ja home, venien amb una comunitat.
una comunitat immensa. Vull dir, aquests van d'un Sí, sí. costat a l'altre i d'un dia per l'altre ja tenen 1 milió de seguidors. Vull dir, és Exacte, així. exacte. És així. Sí, sí. Doncs res, Iria, moltíssimes gràcies, Iria Martínez, per ser avui aquí amb nosaltres i res, a seguir l'actualitat del YouTube i de Twitch i tot plegat i ens veiem aviat. Moltes gràcies per convidar-me.